La Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa va empatar a 0 dissabte contra l'Osca al municipal de Can Jofresa, un punt que es pot donar per bo davant d'un rival que va posar les coses molt difícils i que no mereix ocupar la penúltima posició a la taula classificatòria. El primer temps va estar caracteritzat pel bon treball defensiu dels dos equips, ja que les ocasions de gol van ser pràcticament inexistents. Maxi Solari va avisar primer amb un cop de cap que va marxar per sobre del travesser, mentre que Rico, sens dubte el millor del partit, va posar a prova Pol Celaya amb un xut que el porter del Jabaquí va aturar en dos temps. El ritme del partit es va accelerar en la segona meitat i només 3 hores del mig del camp, l'Osca va tenir una clara oportunitat per avançar-se en el marcador, però Pol va fer gala de grans reflexos desviant un xut de Rico que va tocar en un defensa per posteriorment rematar fora en el refús. No va acabar aquí el perill visitant, ja que poc després Barquilla va veure com el pal repel·lia el seu xut. El Jabaquí va tenir en les botes de Ricky el gol de la victòria, però el migcampista no va poder superar el mà Hernández. Tot i aquesta acció, de nou va ser l'Osca qui va estar més a prop d'emportar-se el triomf, però aquest cop el travesser es va interposar a la rematada de Sola. Jo crec que al final el Huesca, els xavals els hi dèiem, és un equip que està a la zona baixa, però realment és un equip que té jugadors i té equip per estar molt més alt. Allà ja va ser un partit que el punt el vam patir molt, el vam treure, i avui igual, és un punt que l'hem patit molt, que el traiem. El punt és bo al final pel resultat que fem la setmana passada contra el Nàstic de Tarragona, al final són 4 punts en 3 partits, i això al final la categoria és complicat fer-ho, és a dir, que el punt és bo. El Jabaquí, que ocupa la 6ª posició amb 13 punts, visita el Saragossa en la pròxima jornada.